Bienvenidos a un nuevo programa de Conexión CTM. El programa de hoy es el último del tercer ciclo, es decir, que ya llevamos 3 años haciendo este programa. En esos años hemos hablado de muchos temas, especialmente de la relación del CTM con las empresas, el mundo empresarial y la forma en que podemos transmitirles conocimiento y ayudarlas en su desarrollo. Pero nos hemos centrado poco en conocer al mismo CTM y hacer una mirada introspectiva de lo que el CTM es. Y hoy se me ha ocurrido que podíamos centrar el programa en el mismo CTM y que todos los invitados sean responsables de líneas de investigación o científicos o los responsables del área comercial del CTM, y podemos dedicar el programa a hablar y a conocer un poco más en detalle la actividad del CTM. Les agradezco a los invitados que hayan aceptado venir. Obviamente el grado de libertad era menor que en otros casos, pero en cualquier caso muy agradecido a que estéis aquí y me acompañéis en este programa. Comenzaremos por mi izquierda con Montserrat Vilaseca, que es directora de proyectos de investigación dentro del área de tecnología de materiales. Y bueno, te pediría que nos hablases y nos explicases un poco el área de tecnología de materiales, qué hacéis, a qué os dedicáis. Tu misma. Molt bé. Explícanos algo de tu àrea. D'acord, doncs, bueno, primer de tot, moltes gràcies per convidar-me i un plaer estar aquí i poder explicar doncs, el que estem fent. Dins de l'àrea de materials ens dediquem al que és la investigació entre la relació de la microestructura dels materials i les seves propietats mecàniques o el seu comportament en servei. Investiguem processos industrials, com optimitzar-los i com obtenir productes o components amb propietats millorades. Això ho fem amb diferents línies de recerca, una de les quals és la conformació avançada de materials metàl·lics. En aquesta línia de recerca no només estudiem el que és l'optimització del procés, sinó també l'optimització de les eines que s'utilitzen per donar forma a aquests materials i també les propietats dels materials o dels productes que se n'obtenen. Un exemple seria la conformació d'acers d'alta resistència. Aquests acers s'estan introduint recentment al sector de l'automòbil o al sector de l'automoció perquè permeten obtenir components, peces, amb menor gruix i millors o les mateixes propietats mecàniques. Això permet reduir el pes dels automòbils i d'aquesta manera reduir també el consum de combustibles fòssils. Al CTM el que estudiem doncs, són aquests nous acers, com es poden conformar, com se'ls hi pot donar forma, i a més, com que es requereixen, tenen sol·licitacions, les eines que han de conformar-los, sol·licitacions més extremes, doncs també ajudem a les empreses que fabriquen els acers d'eines a dissenyar-los per poder conformar aquests materials més difícils. Una altra línia de recerca també molt lligada en aquesta primera seria l'estudi del comportament mecànic de materials. Aquí estudiem doncs, com es formen, com es trenquen, com es formen les esquerdes, com nucleen, com aquestes van creixent a mesura que el component o l'eina va treballant i està en servei. Tenim diferents equips, a més, que poden fer assaig de fractura o també assaig de fatiga. Hi ha materials que són molt resistents i quan estan sotmesos, poden estar sotmesos a càrregues molt elevades, però poden estar sotmesos a càrregues més baixes durant molts cicles i, tot i així, al final d'aquests cicles, al final d'un gran nombre de cicles, trencar. Llavors són els que diem assaig de fatiga. Al CTM també tenim doncs, diferents aparells per poder fer aquests assaigs amb un gran nombre de cicles. Eso quiere decir que todos los materiales tarde o temprano rompen. Algunos más tarde, otros más temprano, i a més, el que podem fer amb aquest disseny d'assaig és fer assaig sobre provetes, sobre una petita part del material, o bé sobre components, que això doncs, és molt interessant perquè podem provar-ho sobre components que llavors estaran en servei, com poden ser vies de tren o cigonyals o mangons de camió, i llavors es pot fer un utillatge per posar-lo a la màquina
i veure quants milions de cicles pot aguantar. I això ens permet doncs, introduir informació pel disseny d'aquests materials. Hacer predicciones de vida en servicio. Exacte. Una altra de les línies de recerca és la de tribologia. La tribologia és la ciència que estudia el desgast, la fricció i la lubricació dels materials que estan en contacte i en moviment relatiu. Al CTM tenim també diferents aparells que ens permeten posar en contacte de forma controlada aquests materials i veure com és aquest seu comportament tribològic. Quizás sería interesante explicarle a la gente que la fricción es buena y es mala. Sin fricción no hay funcionamiento mecánico. Exacte. Pero la fricción a la vez produce el desgaste del componente y la muerte del componente. Con lo cual se trata de buscar el equilibrio que permita transmitir fuerzas, transmitir movimiento con la máxima duración del componente, y esto es parte de lo que hacéis. Sí, moltes vegades es tracta això de trobar una solució de compromís. Aquí aquesta línia també el que intentem fer és veure quins són els mecanismes de desgast de les eines o dels components que hem d'estudiar. Moltes vegades és possible fer-ho directament, llavors el que fem és mirar-nos aquestes eines directament mitjançant el microscopi, tècniques de microscopia que permeten veure aquests components a una elevada resolució, a molts augments, però moltes vegades ens trobem, sobretot en processos industrials, que hi ha eines de grans dimensions i no es poden tallar o no es poden parar la producció per portar l'eina al laboratori i estudiar-la. Llavors al CTM el que hem fet és desenvolupar una tècnica d'inspecció no destructiva que consisteix en l'aplicació d'uns materials que són líquids, unes resines que són líquides, quan s'apliquen, curen en pocs minuts i copien la superfície d'aquestes eines. Copien a una elevada resolució. Un cop s'ha solidificat, llavors ho podem estudiar al laboratori amb les mateixes tècniques de microscopia i aquí, a partir d'aquí, veure quins són aquests mecanismes de desgast, exactament com s'han produït, com s'han iniciat, quin és el grau, quantificar-los, i això ens permet doncs, també obtenir un comparatiu objectiu de com és el desgast en eines industrials o en components industrials que d'altra manera no es podria estudiar. I llavors una altra línia molt relacionada amb tribologia és la tecnologia de superfícies. En aquest cas es desenvolupen recobriments mitjançant tècniques de deposició física o química en fase vapor, s'apliquen a sobre són recobriments ceràmics que s'apliquen doncs, a sobre de diferents substrats metàl·lics, plàstics, també ceràmics, per millorar les seves propietats, en alguns casos doncs, antidesgast. S'apliquen recobriments durs per millorar, per tenir materials amb més resistència al desgast, més baixa fricció, per altres aplicacions també com, per exemple, anticorrosió o decoratius o en aplicacions termosolars. I llavors també disposem al CTM dels equips necessaris per caracteritzar aquests recobriments que són molt prims, de petites dimensions i requereixen d'instruments d'equips específics per mesurar les seves propietats. I finalment una altra de les línies... Desgraciadamente caros també. Sí, exacte. Però clar, si ens poden donar un augment de vida de les eines considerable, al cap i a la fi és un guany. I finalment una de les últimes línies de recerca és la de corrosió, on s'estudia l'efecte del medi en el comportament dels materials. Mitjançant tècniques potenciomètriques és possible submergir materials en solucions corrosives i estudiar diferents materials com es comporten en aquestes solucions. I llavors doncs, proposar solucions d'inhibidors de corrosió o bé pintures, etc. I en aquest sentit doncs, és molt aplicable en indústries com del sector alimentari, per exemple. Bueno, más adelante volveremos a ti y veremos cómo te financias, cómo interactúas con las empresas, que es una parte importante para sostener toda esa actividad y mantener al día los equipos que utilizáis, que ya he dicho son caros y son realmente caros. Y además lo malo un poco de la tecnología es que los equipos se hacen viejos enseguida y salen nuevos equipos con nuevas capacidades que te permiten ir más allá, y un laboratorio debe estar, como el nuestro debe estar, preparado con los últimos equipos existentes. Dolors Riera.
Buenas tardes. Tú ya has venido anteriormente a este programa varias veces, Sí. y más o menos has explicado lo que hace tu grupo, pero quizá pues vuelve a explicarlo. Porque quizá en el último tiempo tu grupo ha ido evolucionando un poco i reorientant-se un poco. Efectivament, hem canviat de nom. Abans ens dèiem simulació i ara ens anomenem modelització i simulació de processos. I de fet sí que és veritat que degut a una reestructuració interna d'un grup de l'àrea que ha comentat la Montse Vilaseca, doncs nosaltres hem assumit la responsabilitat d'alguna que abans hi teníem un paper no secundari, però menys protagonista, i és el dels processos industrials. Començaré com la meva amiga i companya de feina. L'objectiu de l'àrea, de la unitat tècnica de modelització i simulació de processos és dissenyar processos industrials òptims, molt similar al que tu has dit. La diferència està en que, doncs, en el cas de tecnologia de materials, els processos industrials habitualment són els de conformat, el de donar forma als materials, el de processat, i en canvi per nosaltres el conformat de materials doncs és un exemple. En aquesta imatge que hi ha projectada, que a més hem coincidit inclús amb un exemple emblemàtic, el de la figura superior, que es veu una espècie de peça plana de xapa d'aquest acer d'alta... Debes explicar que es una pieza a la que le tenemos desde gran cariño. En el CTM fue un poco el bautismo de fuego del CTM en sus comienzos, ¿no? Sí, perquè és una peça, a més de gran transcendència en la seguretat vial. I, ara comentaré, aquesta imatge es veu al centre, destacada en vermell, una xapa, el que en diuen un format, és una xapa plana, d'acer de molt alta resistència mecànica, i està vermella perquè està a 800 graus. Està a punt de ser estampada. Què vol dir? Que s'enclastarà contra la matriu que ja té sota, gràcies a l'acció d'un punxó que hi ha al damunt. Amb aquesta temperatura, aquest material és molt dúctil i adopta la forma d'una maquineta d'afaitar, però d'1,5 metres de longitud i amb un agomament de mig metre. Aquesta peça, quan acabi aquest procés, s'anomenarà muntant B, i és la que porten tots els cotxes entre la porta de davant i del darrere, a ambdós costats, i que ens protegeix, afortunadament, de l'impacte lateral. Peça molt important. Per això és molt representativa, a part de que va ser la nostra entrada amb una tecnologia molt moderna, que és la de l'estampació en calent, que ha nascut a Europa, i aquí a Espanya hem fet molt bona feina a través de ser un grup líder, i encara treballem molt, no solament amb la xapa, sinó amb les eines. Per tant, estem molt relacionada a la feina del grup de tecnologia i materials amb el meu, i és un exemple clar d'un tipus de procés industrial, del que deia que nosaltres tindríem l'objectiu de dissenyar per optimitzar. Aquest és un exemple, però podríem parlar de la fabricació, també per conformat, però en aquest cas no per estampació, sinó per omplir-te d'un moll o d'un líquid, de la fabricació, per exemple, d'un radiador dels clàssics, dels que de veritat anaven bé, els de fundició, que per la geometria tan complexa has d'agafar el material, el fons, el passes en un motlle que té el negatiu de la geometria, el deixes solidificar i ja tenim aquella geometria. Tota peça metàl·lica ha passat per obtenir la forma final per un procés de conformat. I nosaltres ajudem, ja veurem com, doncs, a dissenyar bé el procés, a ajustar-lo. Però treballem amb altres processos industrials que la imatge prèvia que ara torna a projectar-se, doncs, són importants de comentar. Processos de transferència de calor, o governats per una transferència de calor. Un intercanvi tèrmic, bescanviadors de calor. Jo he posat aquí un exemple emblemàtic que tothom, no solament el de la indústria, sinó també estem pel carrer, hem vist, tindríem una experiència encara que sigui poc profunda, la soldadura. En soldadura, dos trossets de dues peces es fonen, s'uneixen, solidifica en un únic cos i teniu procés. Això bàsicament és un procés de transferència de calor, d'intercanvi de calor, que al final dona lloc a un estat de tensions residuals important que convé. Podem nosaltres estudiar i analitzar aquest procés. Però també d'altres, com per exemple el que aquí he posat com a exemple de moviment de fluids, el que dèiem fluidodinàmica. Aquí ja, com veureu, l'exemple que hem exposat és molt distint dels anteriors, més de la tecnologia metal·lúrgica, perquè una aplicació emblemàtica, que és la que ens va introduir en certa manera en aquest camp, és el de disseny de plantes de potabilització.
I aquest és un tema que en altres aspectes doncs, està més relacionat amb els nostres companys de sostenibilitat, que no passa amb el de tecnologia de materials, però també és un procés industrial en què el que hi ha bàsicament és una aigua que es mou, un recipient que té una geometria determinada, entra un caudal d'aigua bruta, cada sortineta, i allà doncs, han de precipitar unes partícules al fons, els de la brutícia que nosaltres volem eliminar, i per tant doncs, aquest també és un tipus de procés que nosaltres doncs, analitzem. Fluids, aquí veiem aigua, però també podria ser l'aire, a l'aerodinàmica, la contaminació de partícules que doncs, l'aire mou i que acumula o reparteix d'una forma més o menys interessant. Espero que nos simuléis mejor que los meteorólogos en el tiempo. Nosaltres no predim aquests fenòmens pels que encara no hi ha models matemàtics ben coneguts. La naturalesa és molt més complexa que la realitat industrial que nosaltres podem reproduir. Altres exemples de processos industrials són els electromagnètics. Això sona molt seriós, però a casa molta gent té un estri controlat per un fenomen d'inducció que utilitza a diari per cuinar la placa. La placa d'inducció no és res més doncs, que un estri molt simple, en el que hi ha doncs, una font de calor donada per un fenomen electromagnètic que doncs, en aquest cas s'utilitza d'una forma controlada per escalfar doncs, un recipient, la paella, la cassola, que sigui amb el que cuinem. Industrialment té moltes altres aplicacions, per exemple, escalfem per fons, fusió de metalls, conformat electromagnètic, i també doncs, ajudem a dissenyar bobines. Podríem dissenyar molt bé doncs, una placa d'inducció adaptada al consumidor, al gust particular. Per últim, he posat com a exemple també ja no de processos, sinó d'una tasca que nosaltres fem, que és la de disseny de producte, i he posat aquí un exemple, diguem, molt populista, que és el de la pròtesi dental. La pròtesi dental és un element mecànic, molt petit, de metall, generalment d'una aleació de titani, sotmesa a unes altes càrregues, perquè les forces masticatòries, com que encara que siguin baixes es reparteixen en una àrea molt petita, que és l'implant, dona lloc a un esforç, a unes deformacions molt grans. Per tant, ajudem també a dissenyar coses d'aquest tipus. També hem ajudat a dissenyar paelles d'una marca molt coneguda que tenia un fons problemàtic. Hem ajudat a dissenyar ampolles de plàstic amb geometries molt peculiars doncs, per veure si aguantaven la normativa de seguretat, i tenim doncs, exemples molt diversos en aquest camp del disseny. Com que he portat molts exemples i no hi ha massa temps i no doncs, em vull fer també excessivament pesada. Miquel quiere hablar també. Voldria, doncs, si I los posem... otros dos, que os llegarà el turno. Voldria explicar d'una forma senzilla com fem això, perquè és clar, ara com enllaça el que jo estic comentant de processos industrials amb el que també ha explicat la Montse, que també ha estat de processos industrials. Doncs bé, nosaltres tenim dues eines, dues vies per poder ajudar les empreses a dissenyar aquests processos. Una és la de la simulació numèrica, o sigui, el càlcul. Nosaltres, en programes comercials de càlcul numèric, podem reproduir, podem fer realitat virtual i simular aquests processos canviant paràmetres, canviant la temperatura per veure si ara va més bé, etc. Però per fer això, necessàriament doncs, hem també d'anar al laboratori amb doncs, els companys de la Montse i demanar-los que ens caracteritzen els materials. Doncs si apliquem un esforç, quan es deforma determinat material. De manera que la part experimental a nosaltres ens és imprescindible. Primera per això, per tenir doncs, els coeficients de conducció tèrmica, conducció elèctrica, coeficients de convecció per transferència de calor, de comportament mecànic. Però després, el càlcul no és res més que una eina matemàtica i podem cometre greus errors si nosaltres no la validem, si no analitzem la bondat del que fem. Per tant, tornem al laboratori i amb una planta, amb un equip petit de laboratori o amb una planta pilot, alguna més gran, o bé a casa del client hi ha una instal·lació industrial, validem la simulació que nosaltres fem. De manera que tenim dues eines, l'experimental al nivell que sigui i la del càlcul numèric, amb la qual nosaltres podem ajudar a les empreses a dissenyar processos. He portat uns exemples concrets
per exemple, en el que hauria d'haver aquí mateix, tornem a veure aquell cas de l'estampació en calent. No cal insistir, només voldria destacar que a la banda esquerra de la figura hi ha dalt un gràfic amb moltes corbes. Aquest és el comportament del material, aquell acer d'alta resistència, a diferents temperatures. Necessitem conèixer-lo per estudiar bé el procés. I a sota, a baix, hi ha una sèrie d'imatges molt espectaculars, que són aquelles que obtenim amb aquella càmera termogràfica que veiem també en la banda inferior dreta, que utilitzem per veure la distribució de temperatures durant l'assaig experimental. En la banda inferior esquerra veiem la peça real a casa del client, després com durant el procés d'estampació a 800 graus i com es va refredant a posteriori, doncs nosaltres podem veure ben bé la temperatura que té en cada moment. I si nosaltres fem el càlcul d'aquest procés, podem comparar la part experimental amb la distribució de temperatures que obtenim del càlcul numèric i veure que la simulació està correctament efectuada. Un altre exemple, com el que veiem aquí ara en pantalla, que era el de les plantes potabilitzadores, de les que en veiem un cas real en la imatge inferior esquerra. I en la part de sobre, què veiem? Un equip de laboratori que, amb els companys de sostenibilitat, amb metacrilat transparent, per tant, vàrem dissenyar i construir i posàvem a dintre aigua i partícules sintètiques colorejades que compràvem a la floristeria, i llavors, doncs, tiràvem les partícules, hi havia un flux d'aigua que entrava i veiem, doncs, com aquestes partícules es distribuïen i fluïen a través d'aquest equip. La imatge que hi ha de color de rosa és el resultat d'un equip de filmar... La entrada de agua produce esos remolinos. Efectivament. En el interior, esos vórtices. El problema és que l'aigua té una física, les partícules, segons la naturalesa en tenen una altra, i la interacció no sempre és favorable, però nosaltres podem estudiar aquest procés y ayudar que realment... Muchas de las partículas podrían estar dando vueltas sin acabar de depositarse. Exacte. Aquí el que veiem, gràcies, sí, és que les partícules es depositin. Imaginem que són de porqueria, que nosaltres hem d'eliminar. La forma d'eliminar-la és que vagin al fons, sedimentin, i l'aigua de dalt flueixi recta cap a la sortida, sortir, doncs neta. Si nosaltres no controlem bé tot aquest procés, les partícules o bé surten amb l'aigua, i per tant l'aigua surt tan bruta com havia entrat, o bé doncs sí que queda aquest remolí interior que fa poc eficient el procés. A la banda de la dreta hi ha a dalt la simulació del procés de l'equip de laboratori, i que, com veieu, és molt similar al de color de rosa, que és el que amb una càmera làser es va filmar de les partícules. I a la banda inferior dreta veiem doncs la potabilitzadora, pulsàtor, a la simulació. Veiem la distribució de velocitat de l'aigua, que equival doncs, a la planta real que tenim a l'esquerra. Un altre exemple similar a aquest d'aquí, però bueno, en un camp doncs, molt distint, però que lliga també aquesta part d'experimentació amb la part de simulació, és el d'una embutició, una conformació en fred de xapa, en què a la banda esquerra tenim el que obtenim al laboratori amb assaig, amb equips experimentals, i a la banda dreta tenim la simulació amb colors, aquesta distribució de colors, amb un color vermell espectacular que indica que allà hi haurà un fallo, i com en la peça real que realment s'ha doncs, embotit, veiem que apareix. Si tirem endavant, tenim un altre exemple similar de les partícules, no insistiré, és d'una planta de galvanitzat. Això que a vegades surt als mitjans de comunicació tan denostat, però que s'ha d'aplicar molt, perquè el galvanitzat és una capa de zinc o d'òxid de zinc que posem a sobre les xapes d'acer per protegir-les de la corrosió. També doncs, aquest procés l'estudiem amb simulació numèrica, però validada també experimentalment. Si tirem endavant, aquí veiem la part experimental, ja en casos més tèrmics i metal·lúrgics. Aquestes són unes corbes que ara no toca explicar, però que obtenim al laboratori aplicant tractaments tèrmics, que molts industrials doncs, saben molt bé el que és, amb els que nosaltres donem en els materials metàl·lics unes propietats doncs, adequades. Si el material és tou i el volem endurir, li fem un trem a través d'un cicle tèrmic. Si el volem estovar, n'hi fem un altre.
Això d'aquí, en la següent diapositiva, que podíem projectar, ens permet, per exemple, el cas d'un cigonyal de camió, que és una peça de molt alta responsabilitat que no es pot trencar, ens permet veure, doncs, a través, gràcies a la part experimental que hem vist anteriorment, aplicar un software de càlcul, i ens permet veure en tota la peça la distribució d'unes fases que estan relacionades amb el comportament mecànic. Ens diu les propietats mecàniques que tindrà. I si el mètode de fabricar és correcte. Por lo que veo, zona a zona, parte a parte del componente. Exacte. La gente puede pensar que un componente es homogéneo y que tiene las propiedades en todas partes. En cambio, la realidad es que el componente es muy heterogéneo. La realidad es muy cruel. Sobre todo si el componente es grande. Sí. Entonces, la heterogeneidad del material és muy elevada. Per això necessitem eines de càlcul per poder analitzar amb molt detall cadascun dels punts de geometries complexes, com és aquesta. I en la part de baix veiem aquest cigonyal com després d'un trem en oli, que és l'habitual, s'ha distorsionat i per tant no manté les toleràncies dimensionals doncs, per les que s'havia previst. Podríem parlar de més exemples, però no toca. Podria simplement doncs, comentar que també fem, com en el cas de tecnologia de materials i els nostres companys de sostenibilitat, doncs serveis. Serveis què vol dir? Que ja no treballem en un projecte 2 anys, 3 anys, 4 anys, un any en una empresa per un tema concret, sinó que a vegades les empreses tenen necessitats curtes que necessiten resoldre a curt termini o problemes doncs, petits. Per exemple, veiem aquí uns exemples que m'han semblat il·lustratius, diversos. Veiem disseny de bobines per inducció. Hi ha una empresa que vol doncs, dissenyar un forn d'escalfament o un sistema d'escalfament per una peça. Doncs nosaltres analitzem aquest problema electromagnètic i dissenyem les bobines i a vegades les construïm allà al laboratori, al CTM. En el centre ajudem també els nostres companys i a les empreses a dissenyar utillatges per assajar, ja no provetes, sinó components sencers, com veiem aquí novament per un altre cigonyal. Després veiem en la part de l'esquerra el disseny d'un procés d'omplerta, que l'animació doncs, no funciona, però és un procés concret, una geometria senzilla. A baix hi ha, en la banda esquerra, una peça que tots ignorem, o que ignorem que la tenim en el cotxe, és el servofre. Avui dia, tots els cotxes, inclús els de una gamma més simple, més senzilla, té el servofre, que és un component extremadament complex, que el que fa és multiplicar la frenada. I aquest és un component que és diferent per cada marca i model de cotxe. I té una peça a dintre, que és la que multiplica quan un apreta el pedal. Anys enrere els cotxes que no portaven doncs, el servofre havien de frenar molt intensament. Ara a vegades amb un toc n'hi ha prou per parar el cotxe. Això és gràcies a aquest component. Hi ha una peça de l'estòmer de cautxo que hi ha dintre, molt sofisticada, que és d'un disseny complex. I nosaltres, fa molts anys, treballem amb una empresa que és pionera a nivell mundial de disseny d'aquests equips. A la banda dreta baix tenim circuits de refrigeració. Tots aquests tubs de colors que es veuen són la distribució del cabal d'aigua que passa a través d'un circuit de refrigeració, que és aquest, per refrigerar matrius de forja, d'estampació que treballen a 1.000 graus, 1.100 graus, i les matrius s'han de mantenir fredes. I doncs finalment havia posat un altre exemple que avui dia està molt de moda i surt molt en la següent... Si está de moda, le daremos una chance, porque yo ya pensaba pasarle la palabra, que lo veo nervioso. Jo m'agradaria parlar del battery pack, perquè també vam tenir un projecte, el Verde, un projecte en el que vam participar molts grups i moltes empreses, el cotxe elèctric, exacte, i llavors nosaltres vam estar amb el circuit de refrigeració, el sistema de refrigeració d'un battery pack, que és extremadament complex, és un exemple més d'aquesta part de fluidodinàmica i transferència de calor amb la que treballem, i un tema curiós a la part inferior amb transports metropolitans de Catalunya, l'anàlisi, el disseny i el definir fixacions de vies de tren més eficients per absorbir vibracions. Ja va canviar recentment la normativa espanyola adaptada a l'europea i per protegir de vibracions, perquè no caiguessin túnels ni cases, doncs, degut a les vibracions, es va tenir que dissenyar un nou sistema i llavors nosaltres vam participar i per tant en aquesta part de baix veiem les vies. Aquestes són les vies que anàvem de matinada a posar uns acceleròmetres i a mesurar doncs, les velocitats i acceleracions que arribaven i nosaltres
doncs vàrem ajudar a dissenyar aquest component. Bé, gràcies per tot això. Miquel, sostenibilitat. Hola, Què nos cuentas? Sí, a veure, sostenibilitat, si haguéssim de definir-ho d'una manera ràpida, tipus titular, diríem que ajudem a les empreses, a les indústries, a fer més amb menys. De pas, també contribuïm a protegir el medi ambient, la qual cosa doncs, ens permet tenir un medi ambient més agradable, la qual cosa també reverteix en la salut de les persones. Llavors, en el cas de... Mirava si hi havia la presentació. En el cas de sostenibilitat, bàsicament el que apliquem, doncs, ajudem a incorporar noves tecnologies a les empreses per aconseguir aquests objectius que abans comentava. Aquestes tecnologies netes és un terme acceptat internacionalment, en el sentit de que t'ajuden a ser més eficient en l'ús dels recursos. Es que no te atrapo con los nombres, porque empezaste siendo tecnologías del medio ambiente o ambiental, aún no hemos has cambiado, pasado a sostenibilidad y ya empiezas a hablar de tecnologías netas. Sí, estás cambiando de nombre. És a dir, totes les tecnologies mediambientals, en el fons, tenen aquesta finalitat d'ajudar a produir de manera més neta, de manera més eficient, tenint en compte que els recursos són limitats. L'aigua, el sol, els materials, bona part de l'energia. Llavors, entorn de tots aquests àmbits ens movem, i això ho fem amb una visió molt experimental, és a dir, nosaltres treballem al laboratori, treballem a les plantes pilots, treballem a les indústries, en diferents àmbits. Aquests àmbits, quins són? Doncs bàsicament l'aigua, treballem molt amb l'aigua, intentem donar més d'un ús a l'aigua. L'aigua és massa valuosa per ser utilitzada d'un sol cop. Amb reutilització d'aigua ja estem treballant molt. Treballem també molt amb els residus. Els residus sovint tenen un valor... Ya veo que has puesto una plantita plantada en moneda. Claro, porque esto tiene, digamos, això té un enllaç molt directe, com dèiem, amb la indústria i amb la competitivitat. Per exemple, en els residus, molt sovint en els residus hi ha un valor molt important que convé o que val la pena plantejar-se de recuperar. Hi ha casos, com serien els residus nuclears, d'alta activitat, de que també hem de mirar com els disposem en el medi ambient de forma segura. També hi treballem en aquest àmbit. Val? Un altre eix en el que treballem molt sovint és tot el tema de la contaminació del sòl i les aigües subterrànies. Hi hauria el cas emblemàtic dels nitrats, amb els que hi hem treballat i portem treballant molt de temps. Tenim sistemes d'eliminació de nitrats innovadors i estem fent projectes i a escala en real per eliminació de nitrats o altres contaminants. I l'altre gran bloc en el que ens movem és tot el tema de l'energia. Al FTM tenim gent molt bona en tot el que és l'eficiència energètica, és a dir, utilitzar l'energia, tots sabem que és molt cara, en aquest país es paga molt, a un preu molt elevat, doncs intentar fer el millor ús de l'energia, intentar baixar aquesta factura a empreses o també en edificis residencials és un tema que estem treballant de manera intensa des de fa temps. I, finalment, tot el que serien les energies renovables, és a dir, hi ha una tendència a que probablement en el futur ens generarem l'energia nosaltres mateixos de forma distribuïda, a petita escala, i aquí les energies renovables, que en aquest país estan molt penalitzades, però que algun dia entenem que deixaran de ser-ho, doncs també és un camp de treball, i de fet el propi edifici del CTM és un edifici de classe A, és un edifici clase A, ¿no? que té es uno de los pocos que hay. Exactament. De clase A. Té una microxarxa en el que tenim generació eòlica, tenim fotovoltaica, tenim tèrmica, tenim geotèrmia, tenim biomassa, i això és una energia que utilitzem pel propi edifici, però que també fa d'aquest edifici una autèntica planta pilot en la que els nostres investigadors treballen i ajuden doncs, a les empreses a implementar aquest tipus d'energies. Això seria resumit una mica els eixos, repeteixo, aigua, residus, sols i energia, en els que treballem i d'una manera molt centrada, no sempre, perquè el medi ambient és molt transversal, però molt focalitzats al món industrial. Molt bé, moltes gràcies. Joan de Pablo, tú eres el director científico del centro. Si no hacemos ciencia, somos una ingeniería. ¿En qué se diferencia un centro tecnológico de una ingeniería? Home, jo crec que realment, bona nit primer, jo crec que realment has fet la definició, no? És a dir, si no apliquem la metodologia científica
a les tasques que fan aquí els companys que abans han parlat, tant la Montse com la Dolors com el Miquel, doncs ens trobem amb que podem caure fàcilment a ser una enginyeria. Jo des de que vam començar el CTM ja fa uns quants anys, la majoria som socios fundadores, doncs jo personalment vaig tenir molt clar una cosa, i l'he anat repetint durant tots aquests temps, i jo crec que dintre de l'ADN del CTM ho tenim bastant clar, és que el que no podem és fer la competència ni a les consultores ni a les enginyeries. És a dir, nosaltres tenim unes capacitats molt diferents d'una enginyeria i d'una consultora, i nosaltres no podem repetir una depuradora d'aigua. Nosaltres hem d'aportar el coneixement aquest, per exemple, que comentava la Dolors al voltant del tractament d'aquesta aigua, de com la fem eliminar els sòlids, o com comentava, diguéssim, el Miquel, aquests nous metodologies, per exemple, per eliminar nitrats. La metodologia d'eliminar nitrats només la pot desenvolupar gent que en sàpiga de ciència i que conegui els processos microbiològics en aquest cas, que coneixi, com si diguéssim, la química d'aquests processos, i això és ciència. Això no hi ha més dubte, no? L'exemple que posava la Montse abans sobre la corrosió és un exemple claríssim, no? Vull dir, la ciència, de fet, jo faré una anècdota del primer que em va explicar corrosió a mi, el doctor Costa Torres, fa molts anys a l'Autònoma, que el primer que va dir, senyors, la corrosió és una cosa muy mala. Poc científic era el senyor Costa Torres. Un poco pedreste. Exacte. I efectivament era una cosa muy mala, però clar, després avançant amb el coneixement, doncs es veuen aquestes coses, no? I per exemple, el que comentava al respecte de que això ens permet posar noves tractaments de superfícies, tot això ens ho porta la ciència. Vull dir, aleshores, jo sí que és veritat que del CTM podem estar molt orgullosos que hem fet tesis doctorals de categoria, de prestigi, hem estat capaços, diguéssim, de generar coneixement que són compatibles amb coneixements que pot portar centres de recerca pur i durs dels cresques famosos i tal, i inclús no competir, però sí estar a l'alçada de projectes que es desenvolupen bàsicament a les universitats, no? Sí que és veritat que nosaltres tenim aquest toc molt més aplicat, però des que jo vaig entrar a la Politècnica, d'això fa uns quants anys, el catedràtic del moment, que era el Manuel Aguilar, va dir nosotros lo que vamos a hacer es química aplicada. Vull dir, la paraula química era important en aquell moment per nosaltres, estàvem parlant de començaments de l'any 80, però aplicada. És a dir, que no intentaríem fer coses d'aquestes amb poca aplicabilitat, i aquesta aplicada volia dir, evidentment, aplicada a resoldre problemes de les empreses, de l'administració, etc. I jo crec que aquesta idea ens ha portat això, ser capaços de fer tesis, de fer publicacions. Hi ha publicacions que tenim índexs d'impacte importants. És a dir, que podem estar, com si diguéssim, contents de que generem coneixement. I la generació de coneixement dona un grau de prestigi al CTM. Jo voldria posar-me la medalla de dir que el CTM realment té la capacitat de generar coneixement, i això jo crec que no es frecuenta. I bueno, ya seguiremos amb el que... Juanjo Martín, has sido y eres más o menos el responsable de la parte comercial, de la parte organizativa interna del Centro Tecnológico. ¿Cómo vendemos este conocimiento y esas tecnologías? ¿Cómo las hemos vendido y cómo las venderemos en un futuro? Un poco quizá ya, porque quizá que hablemos también luego de la nueva situación del Centro Tecnológico, y tú eres el primer eslabón para hablar de ello. ¿Perdido o no? No, espero que no, Lo veo tampoco últimamente, que está casi perdido, pero bueno. Muy bien, pues com venem la tecnologia? Doncs estan a prop de les empreses.
en definitiva, intentant entendre-les. Ho heu dit vosaltres, aquí els companys ho han mencionat, aquí no es fa res doncs que no sigui aplicable, tot és aplicat, tot té una resposta a fora. Llavors, la clau una mica del CTM no és només la generació de coneixement, com bé comentava Joan, sinó com vincular aquest coneixement amb l'empresa perquè això sigui útil. Per exemple, hi ha un cas que és, crec que és important i cal mencionar el tema dels nitrats, no? Aquí és el tema de l'eliminació de nitrats a les aigües subterrànies, és un clar exemple. Tesis doctorals. Para la gente normal, hablemos de los purines. De los purines. Porque quizás los nitratos no suena muy científico. Purín es un término más que tiene ya, es más conocido. Sí, el tema dels purins, doncs que, fa que tinguem aqüífers a Catalunya doncs amb un alt nivell de contaminants, en aquest cas de nitrats. Això el CTM va fer una aposta fa anys de tesis doctorals i treballs i projectes de recerca vinculats, i tot això amb l'objectiu de solucionar aquest problema, de posar una solució a mercat. Ara estem molt a prop. En Miquel i el seu equip ara mateix estan fent pilotatge a aqüífers reals. A Maresme, no? A Maresme. Llavors això és un clar exemple, no només en aquest àmbit, però en l'àmbit dels automòbils també. Les empreses que volen treballar en nous acers, fabricar cotxes amb nous acers més resistents, el que són cotxes més segurs, que consumeixin menys, tot això s'ha d'entendre. Nosaltres hem de fer la traducció d'aquestes necessitats que té el món a peu de carrer, per dir-ho així, i a indústria, i aplicar-li ciència per assolir aquells reptes. Clar, nosaltres, com han vist els telespectadors, tenim unes àrees científico-tècniques molt verticals, per dir-ho així, poden semblar en aparença, però són veritablement transversals, són aplicables a molts sectors. El que sabem de tecnologies de materials, per exemple, de corrosió, doncs és aplicable a la indústria química, a la indústria minera, a la indústria alimentació, al que és farmacèutica, etc. El que fa la doctora Riadó, doncs també el tema és claríssim, la simulació és aplicable a qualsevol procés, producte, el que puguem imaginar. A nivell industrial, doncs pot ser així. I amb el cas de Miquel, Joan, temes més mediambientals, doncs són temes que també són molt transversals. Tecnologia química, tema d'aigües, tema de residus. Toda actividad humana deja residuos. Efectivamente. I contamina. Claro que sí. Llavors, nosaltres per què treballem? Perquè l'empresa sigui més competitiva. En definitiva és això. El Joan ho ha mencionat, tu has posat el terme sobre la taula i és així de clar. Nosaltres ajudem l'empresa amb coneixement perquè millori els seus productes, els seus processos i els seus serveis, perquè sigui més competitiva no només a nivell de territori, sinó a nivell internacional, també. Això és molt important. Som l'aliat tecnològic de l'empresa i hauríem de ser-ho, i ens agradaria ser-ho de forma natural. Què oferim a l'empresa? Doncs col·laboració a diferents nivells, des del que són assajos a laboratoris, que són coses més senzilles, proves, tests de laboratori, a projectes de R+D+I conjunta. És a dir, l'empresa coneix el seu producte, els seus processos, la seva tècnica, i nosaltres aportem tot el que és coneixement científic, equipament de laboratori, simulació, capacitat per fer proves, pilot. Lo que él está diciendo ya es un tema muy genérico en el que le podemos llevar la contraria, y yo voy a empezar a hacerlo. Bien. Si todo es tan maravilloso, si vendemos tecnología tan buena, si hacemos otras cosas, debiera haber cola de empresas y peleándose por colaborar con nosotros. ¿Por qué no pasa eso? ¿Por qué nos cuesta conseguir animar a las empresas y conseguir convenios y contratos? Bueno, esa es la gran Tú que eres el que vendes, ¿cuál es? ¿Por qué pasa esto? Esa és la gran qüestió. Hi ha diferents raons, però clar, tampoc no és bo generalitzar. Hi ha empreses grans que fan, sí, y colaboramos con muchísimas empresas, pero a pesar de todo, tú sabes que para un éxito tenemos 10 fracasos. O sea, casi, ¿no? Y hay que picar mucha piedra para acabar sacando algo de mineral utilizable. Sí, insisteixo que hi ha empreses que fins i tot sent petites, mitjanes i amb poca capacitat
per fer R+D, fan innovació fins i tot, però hi ha dos temes que són claus. D'una banda seria el tema de podríem dir cultural, el tema del risc, el tema de fer risc, de ficar-se en projectes d'R+D que poden no portar èxit però que poden portar coneixement. Hi ha la falta de costum també de fer aquesta R+D+I. Aquí entrem amb el tema de col·laborar per fer R+D amb empreses, amb d'altres centres, a nivell fins i tot internacional, que això estem molt acostumats nosaltres a fer-ho. Hi ha aquella por a que aquell coneixement que tens pugui marxar cap a d'altres competidors, d'altres centres, a la pèrdua de control, no? que a tots ens posa una mica nerviós, i que veritablement hi ha instruments i de forma legal i procedimental que poden fer que això no passi, però hi ha una certa por. I després el tema del finançament. El tema del finançament és clau, un sistema, com tu comentes normalment, ben lubricat, amb recursos per fer R+D, és important. L'empresa a nivell, podem dir a nivell d'Europa, de tota Europa, els governs estatals injecten diners al sistema perquè els centres col·laborin amb les empreses per fer projectes R+D+I, per fer innovació. Això és un tema que ja ens agradaria que hi haguessin més recursos al sistema. Hi ha el que hi ha instruments a nivell català, a nivell estatal, a nivell europeu, però no ens enganyem, s'ha d'incentivar l'empresa perquè faci aquesta R+D, i repeteixo, hi ha empreses que ho fan, però haurien de ser moltes més. Normalment nosaltres el que fem és anar a buscar les empreses no ens venen a buscar nosaltres. Aquí també el que parlàvem del canvi cultural, no? El canvi anem a fer tecnologia amb un centre tecnològic, anem a millorar el nostre producte, anem a millorar el nostre procés, a fer un nou servei aplicable a temes, el que siguin, no? Sector serveis, no és només indústria com a tal. I per això tenim nosaltres un departament comercial que nosaltres diem de promoció tecnològica i que s'encarrega de entendre l'empresa en quant a les necessitats que pot tenir en aquella empresa concreta, entendre el context en què es desenvolupa l'empresa, desenvolupa la seva activitat, el context internacional, les oportunitats que poden haver-hi, i també hem d'entendre una miqueta i identificar aquells instruments de finançament de la R+D+I que poden fer servei a l'empresa. Llavors, és una mica lligar tot plegat, i que, és tasca que no fem sols, fem entre tots, de fet. Tecnología industrial y tecnología financiera también para las empresas. Les ayudamos. Sí. Ingeniería financiera, en el buen sentido de la palabra. Exacto. De dudoso significado. Está bien. Ya hablaremos. Quizás es el momento de ponernos a la mesa, porque además he visto que vuestras presentaciones habían adoptado ya el formato Eurecat. Quizá convenga hablar un poco, ahora ya que el programa está al final, de este nuevo enfoque o contexto de nuestro centro, ¿no? De la integración cada vez más profunda y más íntima con Eurecat. Para los espectadores explicamos que Eurecat es el resultado de la fusión de los centros tecnológicos avanzados de Cataluña. Había 6 CTAs, centros tecnológicos avanzados, 4 están ya fusionados, 1 se mantiene al margen, y nosotros estamos en una etapa intermedia en la que estamos integrados pero no fusionados. Mantenemos nuestra identidad jurídica por razones jurídicas, de que estamos disfrutando para hacer el edificio de un préstamo FEDER, y una de las condiciones del FEDER es que en 5 años no podemos cambiar de estatus legal. Por lo tanto, pero sí que estamos de facto ya actuando, coordinados, integrados con Eurecat, tanto en la parte ya técnica como en la parte económica. Y comercial. Opiniones. ¿Quién rompe el fuego de vosotros? Que lo sufrís y lo vivís, para bien y para mal, no. Els 3, i d'una forma individual, perquè no ho hem parlat. Hem fet una presentació amb el logo d'Eurecat y en el format Eurecat. Debo decir que nosotros, como utilizamos oficialmente ya Eurecat-CTM. Sí. Y no me lo habéis puesto así, me habéis puesto solo Eurecat. Bé, no passa res, el que és treballar
I això, en teoria, el que ens ha de permetre és tenir doncs, accés a moltes més empreses. L'estructura, sobretot des de l'aspecte de promoció tecnològica, és molt més ampli, abasta molts més camps de la tecnologia que els que nosaltres podíem aportar. Uns ens portem feina amb els altres, jo passo feines a Eurecat, Eurecat em passa feines a mi, que jo probablement no hauria pogut fer perquè no hi hauria tingut accés. De manera que jo penso que des de la meva vessant de pur tècnic, que el que ha de procurar és doncs, tenir projectes per tirar endavant, no solament per pagar els sous d'aquest any, sinó també per tenir una projecció de futur, per millorar, perquè realment puguem continuar fent la feina amb el nivell de qualitat que sempre l'hem fet i poder ajudar les empreses. Doncs ara disposem a través d'Eurecat, hauríem de disposar a través d'Eurecat d'uns mitjans molt més importants d'accés a l'entrada de les empreses, de serveis que podem oferir, podem fer projectes més grans, encara que siguin diferents unitats tècniques, i per tant, doncs, és una cosa que hem de veure positiu, i per altra banda, és la globalització, és el que adopten totes les institucions, no? I totes les activitats humanes, és allò d'agrupar-se, aquells que fan coses similars, perquè doncs, amb aquesta unió hi ha més força per acudir doncs, a tot plegat, inclús el finançament. Tú eres un poco el responsable, Eurecat, de conseguir esta transversalidad en la colaboración entre áreas para desarrollar proyectos. A ver, un dels principals avantatges d'Eurecat és la massa crítica. La massa crítica que tenien 5 centres per separat i que tindran... Cada uno era de unos 100 técnicos, y ahora obviamente Eurecat estamos alrededor de 500. Sí, però no solo en volumen, 500 persones professionals treballant, sinó en quant a massa crítica al sistema. I això em refereixo a les especialitats tècniques. Quan abans una empresa pensava en tèxtil s'anava a Mataró, quan abans una empresa pensava en materials venia a Manresa. Ara les empreses del territori, per exemple, parlem de Bages, poden apropar-se a CTM per anar a buscar totes aquestes tecnologies. És una finestra d'entrada comuna per anar a buscar tot el ventall tecnològic, no només a tecnologies industrials, aquí hi ha un exemple, però sinó també tecnologies digitals, tot el que és Big Data, tot el que és Digital Humanities, Social Media, etc. Tecnologies com a tal que nosaltres no oferíem, però que ara oferim de la mà d'Eurecat. És a dir, tots junts fem un mateix equip. No hi ha diferenciació i llavors oferim al client, a l'empresa que ho necessita, que necessita els nostres serveis i aquest coneixement, doncs l'oferim d'una forma integrada. Jo Eurecat porto el que és el Departament de Projectes Transversals, i això vol dir que setmanalment arriben projectes a la taula de treball del meu equip d'empreses, sol·licituds d'empresa, visites que es fan comercials a empresa i on es detecten oportunitats. Aquestes oportunitats el que fem al meu equip, que som els coordinadors, però és tot el col·lectiu de 500 professionals d'Eurecat, el que fan és sumar valor a l'empresa. És a dir, vostè té aquell repte, Eurecat li pot oferir tot això. No només en materials, en ambiental, en temes de simulació, sinó més enllà, encara més. I tot això amb una clau molt de negoci. O sigui, és competitivitat, perquè aquesta empresa sigui més competitiva, per reduir costos, per ser el número 1 al mercat, per ser un follower tecnològic de primer nivell o per internacionalitzar-se. Tot això ho fem en sumatori. I això és un veritable avantatge per lo que és tot el col·lectiu, no només per CTM, sinó per tots els centres tecnològics que integrem a Eurecat. En aquest sentit és molt positiu. Jo crec que hi ha una cosa també important ja mirant-ho des del punt de vista CTM, i és que les àrees CTM són àrees molt potents. La qual cosa vol dir que tenim els nostres tècnics i els nostres científics i tecnòlegs doncs tenen una formació molt potent, la qual cosa vol dir que no ens ha de fer por el tipus d'integració, perquè tenim suficients capacitats com perquè realment es puguin aprofitar dintre d'aquest marc que tu planteges, no? I si no tinguéssim les capacitats de poder generar aquest coneixement que dèiem, aquestes capacitats i tal,
sí que a vegades pots dir, ostres, ens quedarem que no sabrem, quedarem allà com un reducte que... No, jo crec que realment el tema d'Eurecat amb la integració amb CTM, Eurecat guanya un equip potent, i això jo crec que pel Bages, ja que estem aquí a la televisió amb què es veurà tot el Bages, doncs és una aportació al teixit i als centres tecnològics de Catalunya. L'aportació que fa el Bages amb aquesta idea d'un centre únic, tecnològic i tal, jo crec que és una categoria que en el nostre començament ningú ens hagués pensat. Bueno, som un centre, CTM és un centre d'alta qualitat. Exacte, l'any 2000 ens plantejàvem que el 2016 estaríem com estem. Bueno, jo no sé si m'ho hagués cregut. No sé, Miquel, tu que també hi eres, ens ho haguessin cregut o no en el 2000... Bueno, vam començar pensant que era possible, però era difícil d'imaginar. Era difícil d'imaginar. Hem pogut mantenir la identitat dels grups, continuem liderant els mateixos que érem a CTM, hem constituït unitats tècniques noves dintre d'Eurecat, malgrat que no som el centre més gran, ni érem les unitats més grans. Hi ha unitats molt més importants, inclús algunes d'elles relacionades amb els nostres àmbits. I en canvi, doncs, bueno, no hi ha hagut cap dubte de que havíem de continuar liderant doncs, a cadascú el seu àmbit de treball, la seva especialització, tots cap d'una unitat, i el mateix passa amb la resta dels nens del CTM. Per tant, això vol dir, efectivament, que el Bages aquí ha fet una aportació important. Sí. I les empreses ara tindran aquesta facilitat, probablement, hi ha el repte de donar a conèixer Eurecat a les empreses i que les empreses, com deia el Juanjo, realment puguin ser conscients i conèixer tota l'oferta, que és molt gran, i jo crec que això també doncs, farà que siguem més eficients en la relació amb les empreses. Jo diria, l'univers tecnològic és tan ampli que això per una empresa, si ara em poso amb la pell d'una empresa petita, pot ser inabastable. Dius, bueno, però això quin embolic... No. Vinguin al CTM i aquí farem la diagnosi que calgui, els guiarem i els orientarem cap a fer, bueno, per col·laborar, per fer RD&I el que calgui, però per ser més competitius. Que per això estem, és la nostra visió. I la nostra missió és fer fàcil l'accés a la tecnologia i fer-les més competitives a les empreses. Lo que habéis dicho antes, yo creo que si uno mira hacia atrás, compara con la actualidad, uno puede estar contento y orgulloso del trabajo realizado. Con momentos malos, también el centro pasó su crisis retrasada con respecto a lo que las empresas y la sociedad sufrió la crisis, pero en estos momentos hemos salido de ella. Eurecat nos acaba de sacar de ella del todo, y podemos también mirar al futuro con optimismo. Yo creo que, como has dicho, aún dentro y fusionados dentro de Eurecat, este edificio de Manresa, del CTM Manresa, mantendrá su personalidad y mantendrá su capacidad de influenciar y de ayudar a las empresas del Bages a desarrollarse en un futuro. Pues... Els que no som bagencs de naixement ja ens sentim una mica... Bueno, no, avui tu ets a la competència. És de Vic, no? És de Vic, per això. Opció bagenc. Exacte. Catalunya Central. Els que són del Cap i Casal, per això també ens trobem molt bé aquí a Manresa. Senyors, moltes gràcies. Amb això hem acabat. Molt bé. Molt bé.